als inicis de l'any 2004 i en plena redacció del Pla Director de Justícia Juvenil, ens vàrem adonar que hi havia puntualment demandes que costava molt de concretar qui podia donar resposta. I ens vàrem plantejar què ens impedia, més enllà de fer la política d'això no em toca, donar suport a aquestes entitats fonamentalment petites, municipals i locals, que per ells la problemàtica que periòdicament se'ls produïa en els seus barris o en els seus entorns, doncs es veien incapaços i sobrepassats per abordar-la. De fet, salut, ensenyament i justícia, en un mateix període coincident en el temps, varen poder iniciar una oferta de servei i de suport que superava la tradicional competència. El que arriba a la justícia no hauria d'arribar a la justícia, es podria solucionar a primera instància, que és dins de la pròpia comunitat. Aquests joves són del municipi, no són de joventut o de serveis socials o de la policia, són els joves que són de tots. El treball en xarxa amplia i enriqueix els coneixements. La prevenció comunitària ve això, no ve a dir hem de fer coses noves, sinó que hem de pensar què tenim, com ho fem servir, quin rendiment li trobem i en què ens quedem. I si convé, afegirem altres coses. El treball transversal, un canvi de mirada a l'àmbit municipal. El fet que el programa de prevenció comunitària sigui una demanda del municipi ha significat la implicació dels responsables dels ajuntaments en el treball dels seus tècnics. I per mi això és un canvi molt important. Perquè la transversalitat reforça els vincles entre les persones. El que sí que és veritat és que si hi ha una política ben marcada i tots els agents que col·laboren estem al dia i som coneixedors de com han d'anar aquestes polítiques, doncs segur que el risc baixarà d'una manera important. La transversalitat és el camí per superar les dificultats. És una eina que ens ajuda a tots a millorar la relació de la nostra comunitat. Al llarg del temps vaig veure que aquest treball lent, aquest treball molt costós, amb molta dedicació i aquest treball molt detallat, amb cadascun dels col·lectius, parlant, intervenint, fent-los veure doncs, que no hi ha una veritat única, que el problema és altament complex. El lideratge ajuda a centrar el debat i millora el funcionament del grup i el consens. Això val molt la pena perquè poses en comú totes les experiències de tothom per un objectiu, fer millor la convivència de tothom. Des del programa de prevenció i mediació comunitària apostem sense matisos per la transversalitat. El valor fonamental és el valor humà. Ens necessitem mútuament, solidàriament, per vetllar i promoure la convivència, per construir vincles que ens permetin viure en una societat més forta, més saludable i més feliç.